La batalla per la gestió pública de l'aigua va més enllà de Barcelona i afecta moltes localitats, sobretot de l'àrea metropolitana. En els últims anys, una trentena de municipis a tot Catalunya han municipalitzat aquest servei. La majoria de poblacions, més de 500, tenen la gestió de l'aigua 100% pública, però a dia d'avui només representen un 16% de la població. Agbar controla totalment o parcialment les empreses que subministren aigua al 75% de les llars catalanes. La sentència d'avui ha sorprès les entitats que defensen la gestió pública de l'aigua, però no creuen que canviï la tendència municipalitzadora. Contradiu tots els informes posteriors que s'havien anat fent i, per tant, ens sorprèn i ens preocupa molt aquest canvi en aquesta sentència que ha trigat tant en arribar i el que en tot cas no canvia són els objectius d'Aigua és Vida. Aigua és Vida portem molts anys denunciant les irregularitats de l'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona i seguirem fent-ho. L'àrea metropolitana estava en stand-by a l'espera de tenir aquesta sentència per veure quines accions i quin era el camí que s'havia de seguir i ara, per tant, el full de ruta és el mateix. Tenim la sentència, hem d'estudiar quin ha de ser el camí per continuar amb el servei de l'aigua. Ara fa un any, l'aigua de Terrassa va tornar a mans públiques. Era la primera gran ciutat catalana que remunicipalitzava el servei. Ciutats com Girona o Sant Cugat tenen en marxa comissions d'estudi per municipalitzar l'aigua tan aviat com acabin les actuals concessions.